Benvinguts una setmana més al Sense Pròrrogues, gestos per repassar el futbol de casa nostra. Som-hi! Aleix, podcast número 31. Què te passa, la veu? Explica'ns-ho, Avui- anem a posar-nos una mica en context. Avui estem una mica malament perquè hem gaudit d'un gran cap de setmana. Parla en singular, Tete, que jo Sí, estava cert, currant, jo no he pogut anar. Però hi havia molta gent, gairebé 300 penyes, bueno, no sé, una Però barbaritat explica on de gent. estaves, que no ho has dit. A la plec del Caragol de Lleida. Això ja és reconegut mundialment, Hombre. Aleix. De les millors festes del país. Estem M'atreviria a dir. Sí. Estem amb poca veu, però hem de complir, no? Aquí Al final som uns currantes. A currantes no ens guanya ningú. És estrany, però encara que no ho sembli, som uns autèntics currantes. Comencem ja amb l'actualitat i ens deixem d'històries. Vinga, va, som-hi, Va. Aleix. El Nàstic de Tarragona salva la categoria, es manté a primera federació, tot Menys i mal, que va haver un moment que la cosa perillava, però honor als desplaçats, 1-1 al Rico Pérez, es va fer la feina, s'havia de puntuar com fos, i a més el Tarazona que va perdre, així que Aleix, el Nàstic que continuarà un any més a primera federació. Van estar durant un cert temps amb l'ai al cor, per sort va ser gairebé un minut, perquè segons com no, ni es devien enterar, perquè el gol que va arribar al 74 per salvar els mobles, i la temporada del Nàstic de Tarragona, que malgrat aconseguir la salvació, per mi és bastant decepcionant. No sé què en pensa la gent del Nàstic, ens ho pot explicar a comentaris. Amb una paraula, Sí. si us atreviu a descriure amb una paraula la temporada del Nàstic, perquè entenc que hi havia molta il·lusió a l'inici, no? Sí, no? A veure, tal com havien estat els altres anys. Sí, tornar a intentar fer un projecte guanyador, està clar que cada temporada no es pot assolir la perfecció gairebé aconseguir-la, però lo important és que us quedeu a primera Sí. federació, que l'any que ve estarà Picant, però ara, a hores d'ara, borrón i cuenta nueva a pensar en l'any que ve. L'Europa jugarà play-offs d'ascens a segona divisió 64 anys després. Un equip que ha arribat a passar per regional, l'antiga tercera divisió, segona B, doncs el premi a la feina ben feta, perquè és un club que l'estructura és de les millors de Catalunya, ho van fer després de guanyar per 3-2 a l'Ibiza de BB, doblet de Jordi Cano, que ja les xifres jo ja em perdo amb tants gols. 22 o 23 o... Molts. Sí que es van posar 2-0, van empatar a l'Ibiza, però un gol d'Òscar Bacàs després d'una centrada molt precisa de Gailán que donava la classificació pel play-off a l'Europa. Bé, al final, ara al play-off han aconseguit la gesta amb canvis de camp, amb tot el jaleo que han tingut. Normatives, estúpides per uns i per altres no tant, però al final l'objectiu del play-off, que semblava impensable a inici de temporada, doncs que s'ha aconseguit. I hem de parlar, Aleix, d'aquest partit de play-off perquè ve carregat... És un os. És un os i a mi no m'agrada perquè és un filial. A mi tampoc, perquè els planters sempre acostumen a fer molts gols. Nosaltres hem fet la nostra feina, hem fet una mica de scouting. Explica'm com juga aquest Celta. Els jugadors que més hem detectat més bons són Òscar Marcos, que és un dels mitjapunta, Antañón, migcampista, que ja han convocat diverses vegades amb el primer equip, i segurament l'estrella és Hugo González, porta 14 gols i té molta precisió a pilota parada, tant des dels xuts de falta com córners, centrals laterals, per tant, que s'haurà d'estar molt atent, però en quant a xifres hem detectat alguna cosa positiva. És un equip força golejador, 61 gols, Sí. es diu aviat, són d'aquests jugadors, d'aquests equips que si tenen Tenen el dia... necessitat de fer gols. Sí, i si tenen el dia, si estan inspirats, molt difícil d'aturar-los. Com a local són una mica fluixos, Sí. no han acabat de trobar gaire regularitat, però hem de dir que són molt bon visitant. Llavors aquí l'Europa s'haurà de fer fort a casa, Camp Dragó no ha estat el punt més fort, diguéssim. Però ha de ser-ho. Sí, ha de ser-ho ara, més que mai. Ara sí, vull dir, et jugues tot a dues cartes, esperem que siguin 4, per això voldria dir que s'ha eliminat el Celta. No sé, un resultat, Aleix, què preveus? Jo a Can Dragó veig un empat, però crec que l'Europa acabarà passant de ronda. Hòstia, si empaten a casa... És bon no sé, visitant l'Europa. Sí, això és veritat. Jo crec que guanyarà l'Europa 2-1. Ens ho expliqueu a comentaris també. Guanya el Sabadell 0-2 a Terres Aragoneses. Va, Vols que ho faci jo? no, ja tira.
El Sabadell queda segon i jugarà el playoff 0-2, victòria al camp del Tarazona, en un partit que pintava a 0-0 a l'Eix. Pintava a 0-0 i el Tarazona s'estava jugant tot. Sí, igual havien d'haver apretat una mica més. Mai o estaven pendents sobretot del que passava al Rico Pérez. Doblet de Javi López Pinto, que si la setmana passada o fa dues deia que no havia estat bé aquesta segona volta, doncs em calla la boca i doncs gran campanya. Sí, 9 gols. Al final les dades són les que manen, l'estadística està per alguna cosa, 3 punts que no els serveix al Sabadell de quedar primers, però ara al playoff juguen a l'Eix contra... Serà un Real Madrid-Castilla-Sabadell, no es va saber fins a última hora perquè va haver problemes amb el Pontevedra. El Real Madrid-Castilla, que també hem fet scouting, jugadors a destacar, jo crec que el que més és Thiago Pitar, que ja ha tingut molta continuïtat amb el primer equip, jugant partits de Champions i tot, no sabem si jugarà, és típic d'aquest que pot baixar o directament ja l'han enviat de vacances. Després el màxim golejador, que és César Palacios amb 14 gols, també està per darrere Pol Fortuny, futbolista català, bon jugador, i Joan Martínez, un central, doncs, també per portar jerarquia a la defensa. Ja ha estat convocat alguna vegada amb el primer equip. Fora de casa, el Real Madrid-Castilla doncs deixen una mica que desitjar, però al contrari que el Celta contra l'Europa, doncs són bons locals, s'haurà d'estar atent, són filials, a l'Eix, a mi em fa una mica de por. Els filials sempre fan patir, que ens expliqui la gent del Sabadell. Sensacions a comentar. Un resultat ràpid. Un resultat a l'anada 0-0. 0-0. No ho tinc gens clar, no ho tinc gens clar. Aquestes eliminatòries no m'han acabat de convèncer. Va, 0-1, va. Vinga, va, som optimistes. Ja hem fet tota la primera federació, avui ja donem per tancada la temporada regular. No fa falta mirar la classificació perquè és tan senzill com saber que el Sabadell ha quedat segon, que l'Europa fa playoff i que el Gimnàstic de Tarragona ha salvat la categoria. Li enviem des d'aquí un missatge d'ànims al nostre amic Sergi Armero del Tarazona, que no ha pogut aconseguir l'objectiu, tot i fer una molt bona campanya individual. No hi ha hagut segona federació, perquè el Reus ja el van eliminar i la temporada regular ja va acabar amb aquest ascens de la Unió Esportiva Sant Andreu. Per tant, ja fem el salt a tercera federació, on ja han tingut el desenllaç de la tornada de la primera eliminatòria del playoff. El Badalona va classificar, tot i perdre contra l'Hospitalet, un Hospitalet que es va deixar la pell, va fer un autèntic partidàs i se li va posar tot molt en contra des dels primers minuts, perquè Toni La Rosa, al contraatac, que va estar sensacional, va fer el primer i a partir d'allí l'Hospitalet, que s'ho va creure, en gran part per el gol que va marcar García a les acaballes de la primera meitat, i en un minut esbojarrat, Ignasi Quer, que va fer un doblet, també aprofitant una mica els errors defensius del Badalona. Però s'ha d'estar allí. S'ha d'estar allí, no? És el mèrit del futbolista, de l'atacant, i el partit que se'n va anar a la pròrroga amb ja els futbolistes molt i molt cansats, perquè ja es veien cares, va haver un munt de canvis, massatges, i que per motius de classificació, perquè el Badalona va quedar segon i l'Hospitalet cinquè, doncs el club de futbol Badalona, que és qui acaba passant de ronda. Com definiries, Aleix, aquesta eliminatòria en una paraula? Perquè tant el partit d'anada com el de tornada s'han vist dos equips que han anat a per la victòria constantment, ho han intentat a totes i inclús amb una pròrroga, o sigui... Jo ho definiria com a compromís. Compromís del Badalona a l'anada per que l'empat ja hagués valgut. El podrien haver firmat perfectament un 0-0 i van anar pel partit. Van fer el primer i després el segon. El segon, quan estava apretant més l'Hospitalet, i aquella tornada el compromís de l'Hospitalet de no rendir-se en cap moment, perquè amb l'1-0 del Badalona allí ja et pots desentendre i vacances. Finiquito la temporada... No, ens traiem el barret amb tots dos equips. Ens agrada que se juguin partits així al nostre futbol català. Teníem la presència de Chesney, el porter del Barça, a les grades del Municipal de Badalona. Quin és el motiu, Aleix? El motiu és que el Chesney i l'Amir, que és un dels copropietaris del Badalona, tenen bastanta amistat. Crec que els fills estudien junts, per tant, doncs, del boca a boca, papa, anem a veure el Badalona. Doncs el fill de Chesney, que li va dir al seu pare, i el porter de Polònia, que va venir a veure un dels millors partits
de la categoria, jo t'ho dic la veritat, entre el concert del Bad Bunny o aquest partit, jo hagués anat al partit. És que on va parar? On va parar? No hi ha color. I que no me sablen aquí la butxaca. No. Perquè... Hi havia 2 per 1 de promoció en entrades, estava el camp ple, Ja està. molta gent, vaig veure Albertito del Sant Andreu, Jonathan Linares de la Muntanyesa, algun altre del Vilanova, Toni Paredes, molt bon ambient de futbol que es va respirar al municipal. Classificació in extremis del Cornellà de Messi, que supera la primera fase, tot i perdre 1-2 contra un Vilanova que va estar molt bé. Brillant, va estar brillant. Va jugar un autèntic partidàs, va proposar futbol, però al final la piloteta mana, Aleix. La pilota, si entra, doncs entra a favor del Cornellà, que s'havia quedat amb un menys a la segona meitat, i van marcar Pol Jimeno a la pròrroga a l'inici, però un gol de Pereira de cap, després d'aquesta típica que penges, despenges, doncs aquests gols que també valen a pilota parada, ho hem dit moltes vegades, que tot s'iguala i és la Unió Esportiva Cornellà qui passa de ronda i s'enfrontarà al Vilanova, al Badalona, l'anada diumenge a Cornellà. Digue'm, Aleix, pel partit de la jornada, quin era? El Sabadell. Vale, doncs espera. Tindrem un Cornellà-Badalona. No sé què pots esperar, Aleix, d'aquest partit. Vull un resultat ràpid, perquè són 2 projectes amb ambició, amb il·lusió. Un que ha crescut ara molt en temes xarxes, un auge, el Cornellà estan molt motivats, però el Badalona és que ho intenta any rere any i penso que pot ser la temporada. La temporada del Badalona. Jo crec que també escombro cap a casa i crec que acabarà classificant el Badalona per aquesta hipotètica final contra un equip de Galícia. Doncs estarem aquí per continuar explicant tot el que passi al futbol català. Baixem una categoria, ens n'anem als play-off de la Lliga Elite, que està picant. Vam tenir els 2 partits, Rubí 1, Pobla de Mafumet 1, s'haurà de resoldre tot a la tornada, així que jo continuo pensant que la Pobla superarà el Rubí, ha tret un bon resultat, perquè empatar fora de casa és bo, però és que aquesta categoria és molt xerrada. És molt boja. Sí. En contrapartida, l'altre match, que va ser el Sant Mauro contra l'Associació Esportiva Prat, els del Prat, el conjunt Pota Blava, que es van portar el partit 0-1, un Prat que arribava amb males sensacions en aquests play-offs, doncs mira, la millor manera de trencar la dinàmica és guanyar al rival fora de casa, porteria 0, i ara a casa a intentar resoldre l'eliminatòria i classificar per la final. Li val un empat, així que estarem pendents de quina és la final per aquest ascens a tercera federació i que acompanyarien tant a Martinenc, com recordem, al campió de la Lliga Atlético San Juan Atlético Moncada. 9 jugadors catalans disputaran el Mundial amb la selecció espanyola. Demostra que el futbol català és el millor de tot l'estat, amb molta diferència. A més, són jugadors joves que els veurem cada vegada més al Mundial. Et sembla si fem un i un d'aquesta llista? Sí, tant. Començava. El porter de l'Arsenal, David Raya. El del Barça, Joan Garcia. Central, catedralici, destinat a marcar una època. De l'Atlético de Madrid, Marc Pubill. Un gran central que ha ressorgit en els últims anys, Eric Garcia. Pau Covarsí, que ja és un fixer per Luis de la Fuente. Legarenc, Dani Olmo. Víctor Muñoz, molt bon tram final de temporada, jugador que m'encanta, especial debilitat. I la superestrella del moment, Lamine Yamal. I aquests són els 9, però podríem incloure... Fem un parèntesis. Però Gavi podríem incloure en aquesta llista, porta des dels 10 anys a Catalunya. Format el futbol base d'aquí, jugant contra els jugadors d'aquí, doncs nosaltres l'afegim. Per què no dir-ho? Una convocatòria que ha donat de parlar, però algun dia podríem obrir el meló si Catalunya jugués un Mundial. Doncs ara que cada vegada queden menys equips dels que parlar, podem fer una... On podria arribar, sí. Baixem, bé, explicarem ara un altre... El darrer repàs del futbol femení. Què vam tenir, Aleix? Què vam tenir? El Barça és campió d'Europa, però no només és campió d'Europa, també campió de Lliga i de la Copa de la Reina, per tant, triplet, però aquesta hegemonia del Barça en el futbol femení també es demostra en la base, perquè el Barça B es va proclamar campió de primera federació, ho hem dit durant tot l'any, que no poden pujar de categoria, però és que a tercera federació femenina el Barça C també va quedar campió i han pujat a segona federació, per tant, és un autèntic... que no sé com catalogar-ho. Bé, al final...
Molt nivell. Sí, no? I que totes les jugadores que volen créixer, el Barça sap que tenen un potencial, tenen unes instal·lacions, tenen un suport, una formació brillant, per tant, en cada categoria han de regnar, i així ho estan fent les noies, tant del primer equip com les del filial, que estan fent uns anys magnífics, estan fent créixer el futbol femení, no? Aquesta marca de superació i de compromís, plenant camps. I de trencar barreres. Ja està. O sigui, jo penso que això ho continuarem veient durant bastants anys. És una tònica, el Camp Nou cada vegada el veurem més ple. Sí que és cert en el futbol femení. L'any passat van perdre la final de la Champions contra l'Arsenal. Són 5 o 6 seguides. Crec que són 6 finals de Champions consecutives. Era la tercera o la quarta contra l'Olímpic de Lyon, per tant, domini absolut. Anem amb la secció de premis. Aleix, jo ja estic cansat de donar l'MVP sempre, o gairebé sempre al mateix jugador. Però és que a les proves me remito. Una altra vegada, per sorpresa de ningú, Jordi Cano, 2 gols en un partit on t'estàs jugant, entrar a un play-off d'ascens a segona divisió després de tants anys per l'equip escapulat, doncs Jordi, un altre per tu. Enhorabona, però és que no sé quantes vegades t'ho hem dit, ja comença a perdre la gràcia, això. Ho va dir contra l'Atlético madrileño quan va marcar aquell golàs des de fora de l'àrea a Can Dragó. Jo aquí. Ja està. Aquí. Jugadors grans en els moments claus de la temporada. Que volen fer coses grans amb el seu club de la vida. Sí, així mateix. El gol de la jornada, molt important, Aleix, per qui és? Importantíssim el gol que va marcar Abdalá al Rico Pérez. En els moments en què el Nàstic era matemàticament equip de segona federació, doncs el gol d'Abdalá, que va donar molt i molt aire als pulmons dels tarragonins amb el seu golàs per l'escaire, que a més agafa fins i tot una mica de vaselina al porter Carlos Abad, doncs per Abdalá, que és el gol de la jornada. I una curiositat ràpida, és el gol més potent, no? Sí. Amb més velocitat del Nàstic aquesta 34 km per hora, algo així, una passada. Brutal. No marxem del Rico Pérez perquè el desplaçament de la jornada, per qui és, Rubén? Doncs per tota la parròquia tarragonina desplaçada fins a Alacant per veure com el seu equip salvava la categoria, salvava els mobles, l'afició ja ho deia, permanència o barbàrie? Doncs permanència. Una mica de calma, a celebrar-ho, gaudiu i a recarregar piles que l'any que ve carregat. Tenim descensos del Saragossa, de l'Osca. És que... Veurem a veure com s'acaben de confeccionar els grups, que acaba de pujar. Sant Andreu. Sí, no, el grup català serà divertit l'any que ve. La llàstima seria que pugés el Sabadell, perquè nosaltres no sé si l'explicaríem. Però volem que pugi, no? I l'Europa, evidentment, i l'Europa, tant de bo. Partit de la jornada. Europa, Celta, B. Aleix, resultats. Jo ja t'he dit que crec que empataran i a la tornada guanyarà l'Europa. Dic un 2-2, va, partit animat. Vinga, 2-2, gols. Jo... Sempre hi ha molts gols a Can Dragó, No et vull condicionar, però t'ho comento. 2-1. Em reafirmo amb el 2-1, amb el que hem parlat abans. I creus que passa a l'Europa, llavors? Sí, passarà a l'Europa. Vale. Passarà a l'Europa, però amb una mica més de calma i amb més seguretat per afrontar la tornada. Estarem allí, a Can Dragó. Recordem que en cas d'empat a la pròrroga passaria al Celta B. Sí. Per tant, tenir-ho present, això. Sí, aquest nou format des de ja fa un parell d'anyets que persisteix, així que us explicarem tot el que passi. Secció de la samarreta. I aquesta us la porto jo. Spider-Man, no? Veig per aquí? Sí, la de l'Atlético de Madrid. Bé, bastant retro. Molt, sí, temporada 2005-2006. Amb un mite a darrere, el Niño, Fernando Torres. Bé, no sé què en penseu d'aquest davanter. A mi, des de petit, que em va robar el cor i el debat que hi ha ara. Sí, jo abans fer un comentari. Jo et dic, a mi Torres no m'ha acabat mai de convèncer. El que sí que m'agrada de la samarreta és l'Spiderman, el joc de la Play, una passada. L'aranya. Julián al Barça, sí o no, Aleix? Sí, a hores d'ara em costa veure-ho. Jo fins que acabi el Mundial no m'atreveixo a mullar-ho. Jo penso que tot passa també pel que succeeixi al Mundial, però... També hi ha interès del PSG. Sí, i Arsenal també està bé per allí. Bueno, Julián, no sé, què en penseu vosaltres? Està clar que nosaltres preferim
els fitxatges de la Unió Esportiva Sant Andreu, No, del Reus, en renovacions, el que sigui. Sí, Atlético no, Però- a mi futbol català. Però seria un tros de fitxatge. Sí, no, Vull està dir, clar, el Barça està clar. podria optar absolutament a tot. Doncs res, Finiquitau. fins aquí el podcast número 31 del Sense Pròrrogues. Ja ho hem comentat, estarem o intentarem estar a Can Dragó. També intentarem anar a Cornellà, Sí. inclús a Lligarit, a veure com tenim el cap de setmana, perquè cada persona Sí, és sí. un món, i a veure com ens apanyem. Totalment. Ens escoltem la setmana vinent amb més futbol català de casa nostra. Bon, estic morint de... Fire!